Bon vespre a tothom des de Girona. Bé, avui ja heu vist, vull comentar-vos una mica l'actualitat. Com heu pogut veure, plega el senyor Ferran López, cap dels Mossos d'Esquadra. Jo crec que ara és una ocasió, per si no ho han pensat, pel govern que tenim, de ficar per primera vegada o per una vegada un cap dels Mossos, ja que el major Trapero ha dit que no volia tornar a ser el cap dels Mossos, que no volia recuperar aquestes tasques, que fiquin algú al davant dels Mossos que realment sigui fidel als interessos de país i que no quan hi hagi un 155 directament agafi i posi el cos a disposició d'aquests del 155 i de la Constitució i del govern espanyol, bàsicament doncs, perquè els Mossos d'Esquadra és un cos de policia que pertany a la Generalitat de Catalunya, és un cos de policia que pertany a aquest país i hem d'evitar que altres persones que vulguin fer un ús interessat de la policia hi fiquin les mans a sobre, com van fer els que van utilitzar la policia l'1 d'octubre per reprimir, o com ho estan fent cada vegada que hi ha alguna notícia bomba d'aquestes de l'estat espanyol, d'empresonaments, etc., doncs que es dediquin a fer registres a llocs on han anat, com a la companyia d'aigües de Girona, Sal i Sarrià, que per cert, van cada vegada a buscar la mateixa documentació. Estan agafant cada vegada la mateixa documentació. Ostres, una documentació que a més està penjada a la pàgina web, que els han dit reiterades vegades. Però que no ho veieu, que no ho veu la gent que això és una cortina de fum del govern espanyol. Si això és el que pretenen. Cortines de fum perquè no es parli doncs, que Urdangarín ha d'ingressar a la presó, perquè no es parli que Jaume Matas ha ingressat a la presó. Això és el que volen. El problema és ficar la cortina de fum en Catalunya i això és el que els agrada. No ho aconseguiran i, de fet, ja estic esperant aviam què passa amb el senyor Urdangarín, aviam si entra a presó, perquè és el que hauria de fer ben aviat. Però vaja, una altra cosa que ha passat és que es canvia el majordom millor si aquesta persona que s'ha ficat directament a disposició sempre del govern espanyol, com era diferent. Home, aviam, què hem d'esperar d'una persona que quan va plegar d'Unió Democràtica va intentar entrar a Esquerra Republicana, li van dir que no, va intentar entrar a Convergència Democràtica, li van dir que no, i se'n va anar directament al Partit Popular. Això són principis polítics, doncs bé, amb una persona que no té cap principi, una persona que realment doncs, fa el que li dóna la gana simplement pels seus interessos polítics i que no té cap principi de res, doncs que la facin fora. Una persona que ha subjugat Catalunya, que ha fet el que ha volgut. I després tenim ara també una altra cosa que volia comentar. Les delegacions exteriors. El govern espanyol agafa i diu que les delegacions exteriors no poden ser, però ara resulta que una persona com en Borrell, aquesta persona que diu que s'ha de desinfectar Catalunya d'independentistes, aquesta persona que diu que estem al marge, estem a punt de tenir un enfrontament civil a Catalunya, als carrers, aquesta persona ha dit que no pot tancar les delegacions. O sigui, estan reconeguent que el PP va fer quelcom il·legal. I aquí no passa res. El PP tanca delegacions com no ha tancat les andaluses, no ha tancat les extremenyes, no ha tancat les madrilenyes, no ha tancat les castellanes, no ha tancat les murcianes, però les catalanes sí. Doncs ara resulta que va a Borrell i diu que no es poden tancar les delegacions, perquè clar, totes les altres comunitats les tenen. Doncs aviam, aquí que el Partit Popular comenci a pagar. I no només el Partit Popular, els de Ciutadans, perquè amb el seu odi desfermat són els que haurien de pagar per tot. Ja heu vist una altra cosa, el tema de Jusapol. Es veu que els de Ciutadans els hi han pagat les manifestacions, clar. Si paguen les manifestacions a canvi de que la Policia Nacional i la Guàrdia Civil doncs després facin campanya per Ciutadans quan vinguin eleccions. O, esclar, també per serveis prestats, home. D'alguna manera s'havia de compensar aquesta gent per tot el que van fer l'1 d'octubre, no? I d'alguna manera se'ls ha de compensar tot aquest odi, tot aquest a por ellos contra els catalans. Això és el que estan fent. I Ciutadans ja sabem que és molt agraït amb tot això que va contra Catalunya i tot el que es carrega el poble català. Però el més trist és tota aquesta gent que viu a Catalunya votant a Ciutadans. Tota aquesta gent que viu a Catalunya votant a Ciutadans, votant un partit que odia el seu territori. Però és que és realment gent que mai no s'han sentit catalans. És gent que mai no s'ha integrat a Catalunya, que mai no s'ha fet Catalunya seva. Ja ho vaig dir, si la gent està descontenta amb el territori on viu, ho tenen molt fàcil. No diuen que són espanyols, doncs Espanya és molt gran. Ostres, jo no viuria en un lloc on no estigués a gust. Em sap greu, a mi hi ha llocs que no m'agraden, doncs jo no em quedaré a viure. Jo no viuria a Valladolid, jo no viuria a Àvila, jo no viuria a Sevilla.
Jo no viuria a Múrcia. Per viure malament, doncs no em quedo allà, perquè no viuria malament, no viuria en un lloc on no estic a gust, doncs aquí igual. Què collons fot gent visquent a Catalunya lluitant contra Catalunya? Volent el pitjor per Catalunya. Doncs ja està, és que és tan senzill com ser una mica coherent. I quan siguem independents, aquesta gent que té feina aquí i que Catalunya li ha donat feina i que li ha donat una vida, però que lluita contra Catalunya, seran coherents aquests espanyols? Es quedaran a Catalunya i voldran ser republicans? O marxaran cap a Espanya? Pregunto, perquè és que clar, aquí hi ha tantes incoherències que no puc arribar a entendre el seu discurs realment. Després una altra cosa, el PSOE mentint sobre els presos polítics. Sí, presos o hostatges polítics. Diu que no poden traslladar-los a cada Llarena. Ara Llarena diu que no, que això depèn del Marlaska. Aquí el PSOE ja se sap com ha actuat sempre. És el llop amb pell de xai. El PSOE és aquell partit que evitarà dir-te que no directament a la cara, però intentarà culpar una altra tercera persona, quan ell sap que depèn d'ell que es facin les coses. Però el PSOE no farà res per moure aquesta gent. Ara, això sí, pel senyor Matas i pel senyor Urdangarín, que poden triar la presó que vulguin per estar. Mentre nosaltres tenim persones a l'exili i persones tancades a la presó que no han fet res més que convocar un referèndum. I a més, per uns delictes que resulta que no són. Ara resulta que sortirà unes imatges en què es demostra que els Jordis no van cometre cap delicte de rebel·lió. Ara sortiran aquestes imatges. I se n'anirà tot en orris, tota la seva acusació. Però és igual, la justícia espanyola fa el que li dóna la gana. I al fer el que li dóna la gana, doncs estem com estem sempre. Després, resulta que també vull fer una petita part dedicada a Andalusia. Andalusia en el sentit de que, aviam, se m'ha criticat molt a mi per haver parlat dels andalusos i per haver parlat del PER i d'aquella gent que abusa dels subsidis i d'aquella gent que abusa de les ajudes i perquè segons ells els havia dit jo que eren uns mandrosos. Aviam, em vaig explicar més d'una vegada, però torno a explicar-me perquè aquesta gent doncs, representa que no ho deuen entendre. I no ho explicaré en castellà, ho explicaré en català. O sigui que si volen que s'ho tradueixin. Els catalans estem farts de ser políticament correctes amb els altres. Estem cansats de ser políticament correctes amb els altres. Perquè massa políticament correctes que som amb tots. I després resulta que surten els andalusos i surt algun andalús i agafen i creen una empresa que es diu Puigdemont. I agafen la cara del president o fan un porc assimilant-lo a la cara del president de Catalunya. Aquesta és la realitat. I aquests són els que volen respecte. Aquests després s'ofenen quan els diuen que abusen d'alguns del PER. Aquests són els que s'ofenen quan els diuen que hi ha molta corrupció. Aquests són els que s'ofenen quan diuen que tot el dia estan de festa o quan els distreuen els seus tòpics. Però és que ells no estan traient tòpics, no estan dient que si siguem carrepes, etc. No, ells directament estan humiliant. Ells estan agafant la cara del president de Catalunya i li estan ficant en un porc. Això és el que estan fent. I amb aquesta gent representa que hem de ser políticament correctes nosaltres. Doncs què voleu que us digui? Què voleu que us digui? Que hem de ser políticament correctes sempre els mateixos amb la mateixa gent. Jo vaig dir-ho fa temps. Els catalans hem de deixar la flor, hem de deixar el lliri a casa. I les coses se'ls han de dir a la cara. Estem en un estat que no és respectuós. Estem en un estat que no ens ha tingut mai cap respecte cap a nosaltres. Que no ens ha acceptat. Que ens insulta. Que ens menysprea. Que ens ataca. Que aplaudeixen que ens ataqui, que aplaudeixen que ens apallissin. I nosaltres hem d'intentar, ui, no diguis això perquè no l'ofenguis, perquè és que aquesta persona... No, les coses se'ls han de dir a la cara. I si hi ha gent que abusa dels subsidis, abusen dels subsidis. I si hi ha gent que és corrupta, doncs se'ls diu a la cara que són corruptes. La seva cultura, la cultura de l'estat espanyol, espanyolista, és agressiva. És agressiva i amb la gent que no entén amb bones paraules, doncs al final també els has de fotre els seus flasques i els has de dir les coses a la cara. Jo trobo perfecte que després surti en Gabriel Rufián o que surti algú al Congrés i els digui les coses a la cara. I després s'ofenen perquè els han dit el que els han dit. Però després ells poden anar dient als seus periodistes: ostras, es que hay que bombardear Catalunya, es que hay que hacer explotar cervecerías en Baviera. Això ells ho poden dir. Ells ho poden dir. Ara, tu no vagis a dir res de tot això, Tu no vagis suggerint i no facis bromes tampoc d'en Carrero Blanco.
no en facis. I no facis lletres de segons quines cançons diguin no sé què del rei. Perquè uns sí que poden dir el que volen i els altres no poden dir el que volem. Doncs s'ha acabat. Si no s'ha de ser políticament correcte per dir-los les coses a la cara, se'ls diu. Si Espanya ens roba, ens roba. Si Espanya ha robat a Catalunya tota la vida, ha robat. Punt. No comencem, no és que s'espolin, no perquè en inversions, no, roben. Punt. En fi. Deixem-los pel que són. El que segueixo dient, seguim apretant, seguim lluitant per la república, i si els nostres líders no tiren endavant o defalleixen, estem a darrere per apretar-los, mobilitzem el poble, i si veiem que no compleixen els objectius que ens s'havien marcat o pels que s'havien presentat, doncs aprenem la lliçó i les properes eleccions optem per gent valenta. Per gent valenta de veritat que tiri endavant aquest projecte. Perquè ja ho vaig dir, molta gent es va trencar la cara l'1 d'octubre a Catalunya per poder votar. Molta gent s'ha trencat la cara aquests mesos a Catalunya per poder votar, defensar la democràcia. Així és que val més que lluitem per aquests, lluitem per nosaltres, lluitem per un país just per tothom, en el que la justícia no faci el que li doni la gana i que sigui digne, un país digne del món. Visca la República de Catalunya.